Smile and Learn. Què tal, amics? Benvinguts al segon vídeo de vocabulari de tecnologia. Llestos per aprendre unes quantes paraules noves? L'Internet. L'Internet és una xarxa informàtica que connecta tot el planeta. Gràcies a Internet podem buscar qualsevol informació, comunicar-nos o veure vídeos com aquest. Internet! Navegador. El navegador és un programa que ens serveix per veure les pàgines web que hi ha a Internet. Navegador! Pàgina web. Les pàgines web són els llocs que visitem a Internet. Hi ha milions de pàgines web, per exemple, sobre viatges, cuina o botigues. Pàgina web. Cercador. El cercador és una pàgina web que ens permet buscar sobre un tema determinat i accedir a tota la informació que existeix a Internet. Necessito buscar informació sobre les iguanes. Cercador. Pàgina principal. La pàgina principal és la primera secció que ens apareix quan entrem a una pàgina web i veiem la informació més important. Pàgina principal. Correu electrònic. El correu electrònic és un sistema que serveix per enviar missatges a través d'Internet. També en diem email. Vaja, m'acaba d'arribar un correu del mestre. Correu electrònic. Iniciar sessió. Iniciar sessió significa accedir a un sistema informàtic com ara el correu electrònic. Per això, és necessari un nom d'usuari i contrasenya. Iniciar sessió. La contrasenya. La contrasenya és un codi secret que s'utilitza en iniciar la sessió. Les teves contrasenyes són informació privada. No les comparteixis amb ningú. Contrasenya. L'arxiu. L'arxiu és un fitxer informàtic com ara un document de text, un vídeo o una cançó. Arxiu. Descarregar. Descarregar és l'acció de passar un arxiu d'Internet a la memòria d'un dispositiu. També es diu baixar un arxiu. Descarregar. Wi-Fi. El Wi-Fi és la connexió sense cables encarregada de connectar dispositius com mòbils o ordinadors a Internet. Normalment s'accedeix amb una contrasenya ben difícil d'escriure. Wi-Fi. Quantes paraules? Les repassem? Internet. Navegador. Pàgina web. Cercador. Pàgina principal. Correu electrònic. Iniciar sessió. Contrasenya. Arxiu. Descarregar. Wi-Fi. Ja hem acabat el segon vídeo sobre tecnologia. En queda un. No te'l perdis! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.